La tapa és un dels conceptes gastronòmics més importants del món, o sigui, en el rànquing mundial. Dels cinc primers conceptes gastronòmics, podríem dir sushi, pasta, pizza, taco, tal, la tapa, tothom ho reconeix. Sí? Tothom. És un rotllo social, és un rotllo molt del nostre, de trobar-nos amb els amics, quan surts de la feina, vau a fer una tapita i tothom s'apunta, des del petit fins al gran, des del que té calés fins al que no en té. Tu no vas començar fent tapes? Va ser al final d'estudiar a l'hostaleria, quan vaig conèixer el Ferran Adrià, i per casualitats de la vida me'n vaig anar al Bulli. Vaig pujar per 15 dies d'estàs i vaig estar 15 anys a menys. Vull dir, jo vinc de l'alta cuina, la cuina més creativa, més tecnoemocional, digue-li com vulguis. I això t'ha donat una base important, perquè al final el que feia el Bulli era fer tastets de moltes coses, no? Sí. El Ferran és un gran amant de les tapes, i el que més ens agrada és no entaulant-se, sinó estar a la barra, inclús dret, i anar tastant, pim-pam, pim-pam, anar tastant cosetes. I és el que he intentat traslladar als meus restaurants. Hi ha molts restaurants aquí a Barcelona, molts que fan tapes, no saps mai on triar. Al final et perds amb tanta tapa, et perds, eh? Sí, et perds, però a mi m'agrada que et perdis amb tanta tapa. Si jo vaig a Roma, amb tanta pizzeria també em perdo. Però això és collonut. Salut. Salut.